En els diaris res de nou, tot són històries per a no dormir. La guerra esclata lluny d'ací i mai no s'esguita la sang, ni els periodistes ni els botxins. La terra és plana perquè ho diu l'informatiu de Canal 9. La pluja ocupa els titulars, com s'inaugura un hospital, successos, falles i futbol. La mordassa quotidiana, les tisores de la Inquisició. La mentida és moneda de canvi en el regne de l'ambigüitat. Estem farts d'observar sempre el mateix angle de la realitat. Estem farts d'observar sempre el mateix angle de la realitat. L'apocalipsi ja ha arribat a les pantalles de mig món. Sempre el mateix angle de la realitat. Estem farts d'observar sempre el mateix angle de la realitat.